Espanya és el tercer productor mundial de vi, aproximadament amb 40 milions d'hectòlitres anuals, fet que equival a més de la desena part de la producció mundial. El sector vitivinícola espanyol ha experimentat un creixement important en els últims anys i ha ocupat un lloc destacat en la indústria alimentària. D'entre totes les denominacions d'origen emergents, hi ha una que és coneguda per més del 10% dels consumidors, fet que la converteix en la denominació d'origen valenciana més popular, Utiel Requena. I parlar de la denominació d'origen Utiel Requena vol dir parlar de Coviñas. Los orígenes de Coviñas los podemos remontar a la década de los años 60, en la que hubo en la comarca pues un movimiento cooperativo importante, dada la necesidad urgente que había de intentar unificar la producción para conseguir mejores resultados económicos para los agricultores. Coviñas és una cooperativa vitivinícola de segon grau que integra els socis de 14 bodegues cooperatives de Requena, és a dir, més de 3.500 cooperativistes. Durant els últims 25 anys, Coviñas s'ha distingit pel seu afany de modernitat i previsió i s'ha constituït en una de les poques cooperatives que realitza el procés integrat des de la selecció del raïm fins a la comercialització del vi embotellat. A medida que el agricultor empieza a pensar que el futuro del vino está en el embotellado y no en el granel, pues entonces se crea el servicio de embotellado de Coviñas. Y en el año 89 aproximadamente, pues entonces se decide crear una cooperativa de segundo grado donde obligatoriamente los socios que participen en el servicio de destilación tienen que participar en el servicio de embotellado. Esa fue, yo creo que una decisión importantísima, porque a partir de esa fecha es cuando se empiezan a dar a conocer los vinos embotellados de la comarca de Requena i a ganar prestigio. Avui, Coviñas disposa d'unes instal·lacions que ocupen 36.000 metres quadrats i compta amb 11.000 hectàrees de les millors vinyes. La seva producció s'aproxima als 45 milions de litres de vi anuals, dels quals 5 milions es seleccionen per a la comercialització de botelles de marca pròpia. El control sobre el procés d'elaboració del vi és complet. Cada temporada, els enòlegs planifiquen amb els agricultors la producció i elegeixen les varietats més adequades, a més d'aconsellar-los en cada pas del procés agrari i en la seva elaboració. El seguiment és tan exhaustiu que totes les botelles tenen un codi de lot que permet traçar el seu origen des del cep, controlant-se des de la seva maduració i verema fins a l'envelliment en barril o en botella, a més dels processos paral·lels, com ara la neteja i l'emplenament de barrils. Esta intenció de qualitat es fa patent amb les certificacions aconseguides per Coviñas, entre les quals destaquen la ISO 9001 i, sobretot, l'exigent BRC britànica. La qualitat dels vins de Coviñas també es nota en les fires internacionals i concursos més prestigiosos, on ha rebut guardons tan importants com les medalles d'or i d'argent, a més de mencions especials. Però per a l'equip de Coviñas, una de les satisfaccions més grans és la d'exportar el 70% de la seva producció a països com França, Anglaterra, Alemanya, Rússia, Mèxic, Brasil, Austràlia, la Xina o el Japó, i haver aconseguit entrar en el difícil mercat alimentari d'Amèrica del Nord. Això fa que, gràcies a Coviñas, els vins d'Utiel Requena siguen cada vegada més coneguts en tot el món, fet que és motiu d'orgull per a una regió en la qual la viña es alhora la historia, el suport y el paisaje. Los retos son no solamente mantenernos, sino crecer. Y hace falta total confianza en que el cooperativismo es la forma ideal para defender los productos, pero se tienen que producir concentraciones para trabajar mayor cantidad de productos, reducir costos de producción i conseguir rentabilitat per a l'agricultor. La filosofia cooperativa de Coviñas, el seu mètode de treball, en el qual és molt important la planificació estratègica de la producció, el control de qualitat i la reinversió constant en tecnologia i la investigació, garanteixen per a la cooperativa i per a les 3.500 famílies a les quals representa un futur ple de satisfaccions i èxits professionals, cosa que fa que els seus vins siguen cada vegada més coneguts i valorats en l'àmbit dels vins amb denominació d'origen. La cooperativa
tiene vigencia en los momentos actuales y por